Benvinguts a l'Illa Punteria. Avui ens trobem a l'episodi 60 de 61 amb en Bertri, la Cris i jo, l'Oriol, presentant el que és el noticiari de febrer i de març, perquè hem estat... i quasi abril, perquè hem estat força desconnectats per raons diverses, que explicaré ara breument i així ja ho deixem acabat. La primera raó és que entre el noticiari de febrer i el de març havíem de fer certes coses laborals i de mil merdes. Jo sóc professor, ho he dit moltes vegades, i m'enganxava amb les setmanes d'avaluacions i a part, doncs, que bueno, no es va poder. Vam intentar quadrar horaris i no es va poder. I llavors vam deixar-ho cap al març. Al principi havia de ser la setmana anterior al 17 de març, però llavors ho vam deixar pel dia 18 de març. El 18 de març havien de fer el noticiari de febrer i unes recomanacions de còmics, que això ho tindrem igual, en motiu de que el 17 era el Dia Nacional del Còmic i que també tocava fer el noticiari del mes anterior. Però resulta que el dia 17 va haver-hi una tràgica notícia, ja vam dir per Twitter que havia, bueno, per xarxes que havia sigut un problema familiar, i és que es va morir el meu germà. Vale? Ho vull dir ja, ho deixo ja dit, i òbviament per raons més que de pes no es podia. O sigui, el dia 17 va ser un dia horrorós i el 18 vam estar, la Cris i jo vam estar per la meva família, vam estar molt ocupats i així va ser durant la setmana, aquella setmana sencera, la següent, l'altra, i ens trobem ara, el primer dia després d'aquest merder, que per fi, primer per part meva em veig encara a fer directe i segon podem quadrar també agendes, perquè una cosa que té quan es mor una persona sobtadament és que s'han de fer moltes gestions, s'ha d'anar i buidar, doncs en el cas del meu germà, doncs el seu local, s'ha d'anar fent moltes coses i això ocupa molt de temps, a part que s'han de fer viatges amunt i avall, i impossibilitzava una mica la idea de fer un podcast en condicions. El dia d'excepció va ser pel dia del crític, que ja teníem aquell compromís i bé, em veia amb cor a fer el directe allà i bueno, el Bertri i jo vam anar fins a Vic a fer una mica el paripé, però que va ser com la primera posada en escena podcastil després d'allò i encara, bueno, ho vaig passar regular no, però vam passar una mica a parlar-ho, es va poder fer i ja està. Llavors, un cop passat allò, vam dir, ara quan fem directe? I és el que us deia, moltes gestions, molts tràmits, moltes coses a fer, amunt i avall, de tall a esquerra, i al final, doncs el primer dia disponible era algun dia d'aquesta setmana. També coses del guió, normalment els directes els fem el dijous, aquesta setmana no pot ser dijous perquè demà tinc una ligada també a la feina, llavors havia de ser avui. Llavors, el dia 9 d'abril, després de gairebé 2 mesos sense fer res, perquè deia, perquè coses d'agenda, després el que va passar amb mon germà, doncs reapareixem, tornem a les andades i res, aquest directe, doncs jo personalment el dedico a mon germà, al Roger, i res, per mi ja podem començar. Vale? Havíem de començar... Parlant d'una novetat molt novedosa de febrer. Sí. És que estem a abril ja. Però bueno, igualment es pot explicar. Sí, bueno, és que és un tema important. Tu mateix? Jo? Com vulguis. M'enrotllaré, No t'enrotllis. M'enrotllaré fins a on es pugui llegir. És que avui tens... Vigila fins on llegeixis. He picat l'ulleta a la capa. una pistola a l'esquena perquè hi ha futbol després. És veritat, que hi ha el Barús. Sí, és veritat, que avui a les 9 en punt hem d'acabar perquè comença el Barça. Barça. Igual que no t'han acabat les notícies. Bueno, abans de començar amb el noticiari, volem parlar del doblatge en català de One Piece. Gràcies a en Fabre, que va compartir per Twitter els detalls del contracte per doblar nous capítols, vam saber que efectivament es doblarà fins a Dressrosa, aquesta saga inclosa. Fica confeti perquè tenia jo raó, i ara fem el tiri-tiri. Espera. On està el confeti? Tenia jo raó, Dressrosa, amics.
la part guapa de tenir, doncs, contactillos aquí i allà és que més o menys ja m'ho sabia. Però això és igual, perquè la cosa és que ja és oficial, arribem a Dressrosa, el Marzari, de fet, en un directe que acaba la nit friki, ho va acabar de confirmar, que s'havien comprat episodis en els quals apareixia en Sabo, i clar, en Sabo apareix a Dressrosa, vull dir, no... A no ser que el Zani s'hagués flipat molt i es referís a Reverie, vull dir, es refereix a Dressrosa. Per lògica i perquè, mira, està aquí, objecte del contracte, tacata. Llavors, Sí. Hi ha una cosa que no sé si està en el noticiari, sobre la clàusula i sobre aquestes cosetes que es tanca... Vale. No. Ho explico així per sobre, però fins on puc llegir. Hi ha una clàusula, i jo ja us vaig explicar a l'Illa Punteria que hi havia un equip que s'havia d'encarregar, no sé què, que ja s'havia fet un contacte amb el Marzani, no sé què. Bueno, doncs a la clàusula de la licitació, es diu, Sí. es parla que un dels objectius que qui es quedi amb aquesta sèrie, l'estudi de doblatge que es quedi amb aquesta sèrie, és mantenir totes les veus i mantenir l'equip de consultors o no sé què, no sé quantos. Bueno, doncs no puc llegir... Separat? No. No puc llegir massa més, però l'equip de consultors és un equip que conec i és un equip que està molt bé i que, tenint en compte que la clàusula diu el que diu, tant se val en quin estudi acabi que el doblatge de One Piece estarà ben assessorat per gent que en sap molt i estarà ben traduït per un traductor que en sap molt i res, que a la que pugui jo dir més coses, diré més coses. I d'altra banda, el dia 15 d'abril és quan es tanca aquesta licitació i per tant segurament hi haurà diversos estudis interessats per portar-ho. Llavors, a la que se sàpiga, segurament es filtrarà, perquè aquestes coses ja se saben, que sempre es filtra, i a la que es filtri, doncs suposo que podré parlar una mica més. Però si pot servir de consol o de... idea o del que sigui per la gent d'aquest món és que està en bones mans, en molt bones mans, i acabi en l'estudi en què acabi per contracte, diria per llei gairebé, no llei, Bueno, però... realment els contractes són llei Sí. entre parts. Bueno, doncs això, per llei, per contracte, hi hauria d'haver l'equip de consultors i traductors, etc, que és la crem de la crem, de veritat. Dono fe. I dit això, visca Dressrosa i visca Catalunya, vull dir, poca cosa més a dir. Anem a parlar amb el bloc 1, notícies sobre One Sí, Piece. com sempre ho hem dividit en blocs, en temàtiques, primer el de One Piece, després el de manga anime en general, que estarà molt centrat en Detectiu Conan, així que si sou conaneros, quedeu-vos. I si no, també. I després un últim bloc on Sí. parlem de manga anime en català, que també hi ha força coses, tot i que aquesta notícia que acaba de dir l'Oriol hauria d'estar inclosa en aquest bloc, donada la seva importància hem preferit prioritzar-la. I bueno, i començarem, dintre de One Piece també parlarem de l'SBS del volum 11, del volum 111, perdó, del volum 11 que queda molt lluny ja. El volum 11, català, no? Català no, És el mes que ve. no, Sí. del volum 111. Vale. I després farem una segona part on farem recomanacions de còmics. Doncs ja podem anar cagant punyetes perquè... Sí, vinga. Ja feina, eh? Som-hi, doncs. Comencem parlant de One Piece en general. A veure, recordeu els noms dels pares dels personatges de One Piece? Usopp, Yasop, etc. Juji, Sanji... com es deia l'altre? Ostres, abans t'he dit uns quants. Sí, n'has Bob dit un. Yasop, Juji, Sanji i me'n falta algun Te'n més. falta un, no? Que has dit abans? El... Que no recordo quin Bueno, és igual. Bueno, és igual. Que total, que van penjar unes fotos dels pares de l'Oda en un acte i el pare es diu Seiichiro Oda i la mare Mieko Oda. Sí. I fa molta gràcia, Seiichiro, Perquè- Ichiro. Sonaran macatetos occidentals rient-nos de coses molt normals allà, però és curiós com l'Oda intenta fer sempre com uns patrons entre el nom dels personatges i el dels seus pares, i a més que ell mateix, el seu nom, fa aquest mateix patró. El senyor Seiichiro va tindre un nen que es diu Eiichiro, el senyor Yuji va tindre un nen que es diu Sanji. No sé, el senyor Yasop té un nen que es diu Usopp. Té una mica gràcia.
Patró que és que se m'acudien més, però ara no me'n venen. A veure si el xat diu alguna cosa més. Però sí, en Seiichiro i l'Eiichiro. Notícia següent. Un moment, ens confirmeu que no s'està tallant ni res, no? Que ens sentiu i ens veieu bé. Si no, ja es queixaran. Continuem. Vale, ara fem un bloc de notícies relacionades amb esports i One Piece, perquè One Piece ho està petant arreu del món i ara molts clubs, moltes entitats esportives han vist que és molt lucratiu fer una col·laboració amb One A Piece. veure quan ho fa el Barça i ja moro. Bueno, si ho fa el Barça, jo... Tome mi dinero. Voltaretes, al revés. A robar-les. Bueno, digues. El 28 de febrer els Lakers, l'equip de bàsquet de Los Angeles... Crec que no cal presentar els putos Lakers. Vale. Potser no tothom ho sap. Los Angeles Lakers. Van fer una col·laboració pel partit que van jugar contra els Timberwolves. Aquest sí que els hauries de presentar. Qui collons són els Timberwolves? Són del nord. Són d'Andorra la Vella. No, són de Toronto. Diria que són... No, de Toronto? No me'n recordo. Connecticut sona a pàgina web catalana. Connecticut. Ah, bueno, clar. One Piece Cat, pues Connecticut. Ja, Bueno, Minnesota, són de Minnesota, ja deia que eren del nord. menys mal que has dit que era Minnesota, perquè tampoc s'ho he entès. Bueno, continua. Val. I la il·lustració oficial que va compartir la franquícia dels Lakers és aquesta, la que veieu en pantalla. Una meravellosa. Molt xula, sincerament, tot i que se nota que potser l'Oda no hi ha estat 100% involucrat, però... Bueno, poder més algo de tot. Té més pinta de tot ell. Sí. Però qui lo sap? També es va veure durant el partit, es va veure una petita animació amb el Rufi, que això sí que es nota que... Això estava correcte. Estava ben animat. Teniu l'animació? Sí, ara l'estan veient en pantalla. Que la deixarem petit. Sí. Aquí en petit, que es vagi veient mentre... Això es va veure... Està molt ben feta. Això es va veure durant la mitja part, el vídeo marcador. Llavors, també durant... és molt típic d'allà de l'NBA fer concursos a la mitja part o abans del partit o així, concursos en cistellar o similars. I hi va haver una persona afortunada al públic, de fet van ser dos al final, que van guanyar una figura super exclusiva del Rufi amb la samarreta dels Lakers. Només que se sàpigui, només se n'han fet dos, que són les que van donar aquestes persones. Però jo crec que si fan això, aquí algú se forre molt. Imagina que no el Barça, ja la tindries aquí, Recordem que 56-56 ve perquè en japonès el 5 es pot pronunciar Go i el 6 Mu, llavors Gomu, vale? Ja està. D'edat tonta, però us explico. Són 5, vale? I ara està als Estats Units a Alemanya, perquè el Borussia Dortmund, recordeu, Borussia Dortmund, el proper rival del Barça a la Champions, que jugaran a les 9, també ha fet una col·laboració amb One Piece aquesta última setmana. L'última setmana de... L'última setmana quan ho vam escriure, vull dir. No. Vale. L'última setmana, finals de març, principis d'abril, ha sigut aquesta setmana. Ara us anirem passant, però van ficar com un fotocall amb tots els personatges, amb la samarreta del Borussia, i també a les xarxes socials, quan presentaven les alineacions o presentaven el resultat del partit o alguna cosa similar, també ficaven il·lustracions dels membres de la tripulació. Com ha de ser. I sembla que el Borussia no ha sigut l'únic equip de la Bundesliga que ha decidit fer una col·laboració amb One Piece, perquè el Bayern de Múnich també n'ha fet una. El 6 d'abril van ensenyar aquesta il·lustració a les seves xarxes socials. Vull recordar que això no... O sigui, amb aquests equips, aquest extrem, no s'havia fet en cap altra sèrie, No. Perquè molta gent diu, és que Bola Drac és supericònica. Al nivell comercial, Jo no ho he vist. tot cultura pop, ficarem a tot arreu? Sí, quan hi ha el dia d'Acció de Gràcies... Sí, però jo parlo a nivell internacional. El dia d'Acció de Gràcies sí, sempre hi havia un Goku, no sé què. Però és que el Goku ara ja també hi és el Ruffy. I el Ruffy, o els personatges de la tripulació, estan sent mascotes pràcticament d'equips de futbol. Estan apareixent en col·laboracions
amb el Borussia Dortmund, amb aquests últims, el El Bayern de Bayern. Múnich, el segon és el Barça. És que tant de bo. Uah. La UTA, o sigui, la samarreta del Barça amb la UTA, no? Sí, si fos amb l'Espanyol me moro, no El podria. Puigcerdà. L'Espanyol no té diners per això. És veritat. L'Espanyol no pot fer res. Espanyol, Bueno, perdoneu si hi ha algú que sigui... Parla de l'Espanyol de Cornellà, per un casual. de guapis poder. De guapis. De guapis. O sigui, Eh, de la nau tortuga. I és el que he posat pel xat, que One Piece és FIFA. Així que One Piece no és FIFA. No, One Piece és FIFA. No. Ah, i com és que el Borussia i el Bayern col·laboren amb One Piece? Perquè One Piece és capitalisme. Bé, continuem. No, encara són esports, et toca tu. Sí. Tu ets a d'esports. De notícies. Sí. efectivament. Bueno, i encara en el món dels esports, perquè veieu la repercussió, hem vist moltes vegades atletes que en els Jocs Olímpics o en algun Mundial fan alguna celebració imitant postures del Ruffy o d'algun dels personatges de One Piece. Doncs el lluitador de Muay Thai, Nabil Anane, va sortir el 25 de març o el 24 a lluitar així, com el veieu, disfressat de Ruffy. Va guanyar el combat, per cert. I Home. la veritat és que... Segur que va haver-hi algun punt en què estava a punt de perdre. Llavors va recordar Es els seus amics va haver inspirat en l'afro. el poder de l'afro. El poder de l'afro. Aviat en català, això. En català en el manga, en l'anime ho hem vist fot anys. Sí. Oh, Déu meu. Vols continuar tu una estona? Quin remei. Això li he demanat a la uni a veure si hi ha sort. A veure si hi ha sort. No sé si he tingut sort perquè no m'ha parlat més. Potser ho ha aconseguit i no m'ha dit res. Ja ho veurem. Ja ho veurem. Al Japó hi haurà un nou mini... Bueno, ja hi és, us ho dic ara. Hi ha un nou mini gachapon amb reproduccions de volums en miniatura de diverses sèries de la Jump, La hòstia. entre els quals hi ha el primer volum de One Piece. A l'interior es podran llegir els primers capítols. Això, tenim la nostra corresponsal al Japó, que és l'Umi, que ja ho ha... O sigui, això ja hi és. O sigui, Second Week of March. O sigui, això ja està en marxa. I em va passar fotos que havia trobat alguna sèrie i tal, que no vull dir perquè vull fer com una mena de regal a una persona, que no ets tu, Ja ho a una imagino. altra persona. I clar, si ho dic per aquí potser se n'entera i no vull. Però, hòstia, que ja està al Japó i l'Omi està aconseguint-ho a veure si hi ha sort, però és que es pot llegir. O sigui, són minilibros, és una meravella. Missatge subliminal. Minilibros, meravella. Minilibros, L'Arvin meravella. pregunta si el regal és per ella. No, tampoc és per ella. No. No, Arvin, el regal no és per tu. El regal és per un senyor que comença per A i no puc seguir llegint. El doblatge en anglès de l'anime es posa al dia de la sèrie. Recordem que l'anime de One Piece va estar 4 o 5 mesos aturat. Temps amb el que Yohoho Scanlation es va posar les piles per anar traduint i anar publicant els episodis subtitulats en català. I al llarg d'aquests mesos, resulta que el doblatge en anglès, que crec que es fa als Estats Units, es va atrapar el de Shonses. El japonès. Els episodis en japonès. Fent una cosa gairebé única, que és que hi ha tants episodis doblats fets en japonès com doblats en anglès. Exacte. És una puta meravella. A veure si arriba un bon estudi, això funciona i tot plegat ens fa portar que TV3 digui vale, això funciona, comprarem 250 capítols més. I li direm al Barça que faci samarretes. TV3, Fer la col·laboració amb la Taylor Swift per Spotify. El farà amb Rufi. One Piece. Si troben un disc... No, perquè si fiquen Rufi girà darrere Luffy, perquè si una cosa és el Barça, és xacatero. No, Ui, ui, ui. pensa Si posa Girona. que el Barça té els seus estatuts la defensa del català. Sí. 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 Però no del japonès. Sí, digue-li a Toei. Digue-li a Toei que vendrà una samarreta amb un error ortogràfic. Bueno, Digue-li a Toei. tu pensa que cap club ho podria fer llavors. Amén. Perquè el Borussia, bueno, no sé si el Borussia o el Bayern han fet publicitat, però, o sigui, han fet alguna cosa amb el Rufi, però recordeu que a Alemanya És veritat es que és diu una merda. Rufi també. Bueno, avui és Titadol, per cert. Jo me'n llegeixo per la trama. Serà per això. És molt bo, Adolf? Bueno, frase una mica fora de context, no?
L'Adolf sempre va ser bo. Estem parlant Bueno, literalment. va, continua. Bueno, una col·laboració molt curiosa i divertida. One Piece per Duolingo. No diguis més, veiem el vídeo. És cinema. Oh my god. Ja està, ho fico en petit. Jo crec que ja és suficient. Vaig per això, no sé si era Insta o a Twitter i vaig quedar. És la millor col·laboració, que futbol ni que punyetes. Vindrà el pollastre de Duolingo amb el barret de Rufi apuntant amb una pistola de avui no has fet els deures de francès. La putada és que el Duolingo surt a One Piece. És en Biblo, l'ocellet aquell de la biblioteca. Sí. És la versió shiny. Puto Biblo. Bueno, doncs... I parlant de l'anime, Hombre, ja tenim tràiler de la segona part d'Egghead que es va estrenar dissabte passat, però bueno, ja el tenim! Bueno, ja ha sortit el primer capítol. Estábamos de pasar dos capítulos. Dos capítols. Dos pistolas tengo. i un avançament dels següents. Sí, O sigui que... amb la nova veu de Frankie. crec Horrible, oremos. A veure, és bona veu, el que passa No, és que no quadra. no. El O que passa sigui, és que no quadre pel Frankie, però és una bona veu. l'Oda va dissenyar el Frankie pensant en la veu aquella. Sí, ja ho sé, Per ja ho tant, sé. per decència, com a Toei, hauries de contractar un imitador. Sí. Per decència, perquè si tu estàs ficant... És que em sap greu perquè no em recordo com es diu l'anterior veu. Si tu estàs ficant... No, Yao o no? O Una algo cosa així, així. no me'n recordo. Si tu estàs ficant un actor a substituir un personatge creat pensant en aquella veu, hòstia, fica un imitador. Home, què més? Què més vols? I digo jo, amb bola de drac a Catalunya s'ha fet. Quan es va morir el Déu Kaito, per les pel·lícules noves van decidir buscar un imitador. Llavors, joder... Bueno, però sí que és veritat que a Japó aquestes coses els hi donen una mica igual, Canvien l'actor d'un dia per Però amb en Kizaru no. En Kizaru, l'actor de veu que el fa ara imita l'anterior. Bueno, clar. És veritat que és molt similar. Sí. També es va morir o jubilar, no sé què li va passar. Però bueno, anem a parlar de coses més alegres. Anem a parlar del volum 111. One. El trailer. Sí, vam veure un tràiler. O no, els pirates de barret de palla se'n van a Barcelona. Txan. I bueno, pues aquí hi ha el trailer, la veritat. Són Sí, ara trossets del manga. últimament estan fent trailers per anunciar els volums. Des del volum 100 o una mica abans, Sí? Sí, Tan- sí, tan sí. abans? Sí, ja Pensa que van aprofitar també el live action perquè el McHenry fes anuncis, Ja, vull dir... vale, és veritat. He de dir que aquest poder dels últims el més Trigger. Sí. Al principi, a l'anterior. Amb el d'Egghead, Era només amb entre color i Egghead tot. van ficar una cançó Sí. i els Vegapunks fent coses. Sí, sí. Bueno, Bueno, el proper serà més guai, tranquils. és que els hi surt molt car la col·laboració amb Barça. Llavors, en aquest, quan van sortir els capítols d'aquest volum... Ah, bueno, espera. Digues. Que ara està sortint el tros de Lego, sí que està guai. Però de Lego sí, Ja. És que no l'havia vist sencer. jo tampoc. Francament, no he tingut el temps. Bueno, que en alguns dels capítols vam veure com el Ruffy li canviava l'arma. Primer portava una espasa, després portava una destral. Vam comentar aquí I que llavors no. ho vam estar comentant que potser estava al·lucinant i potser era no portava realment armes, sinó que estava flipant. Que era cosa del Loki. Sí, però Vaya bàsicament fumada ens vam fer. s'ha confirmat que va ser un error de continuïtat de l'Oda, un error de Raccord, Vaja. i el volum 111 inclou les correccions d'aquestes errades. És a dir, no estaven al·lucinant, està confirmat. Puto Oda. És l'Oda que no s'empane. pobre. És l'Oda que és gran. Diria que no hi veu, però sí, hi veia ja. Sí, Sí, aquí ja li havien operat les aquí còrnies. ja treia rajos Làser dels ulls. ulls. Bueno. Vinga, tu mateix, que això a tu t'agrada. Ara canvia el badall. Bueno, l'Oda confirma que en Hanafuda, el membre dels 7 guerrers del mar que va ser derrotat per l'Ace, és el pare de l'Ulti i en Page One. A més, explica que en Hanafuda, que en l'SBS anterior o l'altre va dir que era un caçador de fruites del diable, surt juràssiques, no, prehistòriques,
es va unir en Kaido perquè compartien objectius i que això, en Hanafuda li agradava col·leccionar zoans per fer més forta la tripulació d'en Kaido. Tanmateix, quan va ser derrotat per l'Ace i va perdre el títol, va ser assassinat per pirates que li guardaven rancor mentre tornava a casa per veure els seus fills. I en Kaido doncs, va adoptar una mica l'ulti en Page One. Hem de recordar que al lloc d'en Hanafuda, un cop mort, li van oferir en Kuma. En Kuma ocupa el lloc d'en Hanafuda. Volen? Volen. Perquè l'Ace ja l'havien ofert abans, diria. Sí. O no, l'Ace el va rebutjar. Va dir... Però després Jo de vaig la després- Hanafuda. Crec que sí, que un cop rebutja ocupar el lloc del Hanafuda li donen en Kuma. Sí, crec que era aquest l'ordre. Però... Sí, té sentit, perquè si li La donen rei abans el muerta, Kuma rei ja... puesto. Yes. So sad. Anyways. Un lector li pregunta a l'Oda per què no posa bafarades pel text en vertical. Bafarades pel text, això és redundant. Les bafarades, bueno. Per què no posa bafarades en vertical, ja que això fa que en japonès moltes quedin tallades, no? I l'Oda respon que es va adonar que en la majoria de versions internacionals l'escriptura és horitzontal, de tal manera que si bé al principi sí que feia servir bafarades verticals, que és l'infern sobre la Terra, Sí. va decidir deixar-ho de fer per facilitar-ne la lectura independentment de l'idioma en el qual es tradueixi. Cosa que, pels fansubs, bueno, Scanlations i per, evidentment, Planeta d'Agostini, és un consol. Sí. Perquè les putes bafarades rectes com una columna, allò... Sí que és veritat que si esteu seguint el manga en català, veureu que als primers volums n'hi ha Sí, moltes. veu. Vull dir, cada vegada n'hi ha menys, Sí. però a la primera part de la sèrie n'hi ha A moltes. mesura que crec que a partir de la Basta o d'Escaipea ja l'Oda comença a deixar de fer-ho Sí, o ficar-les molt puntualment. sí. Però, Però no al li principi quedava n'hi ha tant, bastantes. però com més avances, més horitzontals són. Sí. És com que Perquè es van calmant. Perquè veiem la dimensió internacional de One Piece, que l'Oda ja fa dissenys des de fa anys de bafarades, pensant en com Clar. serà si els idiomes que ho escriuen en horitzontal. Vull dir, Visionari. Un màquina. Un Maquena. Espera, he de fer servir això. Això. Goda? Sí. Ponc. Perquè he fet spoiler de la següent notícia, però... Doncs... Això. Un altre badall. Un altre lector li comenta a l'Oda que el Shaka va dir que en moltes ocasions la personalitat de les fruites de Zoan despertades anul·la la del seu usuari i pregunta si aquest és el cas de les bèsties guardianes d'Impel Down. L'Oda confirma que sí. Però aquí també he de dir una cosa. Ha dit, m'ha vingut de puta mare. Confirmo que és així. Com per sempre. Confirmado por Chayanne. És que a veure... Merda, es pot fer un bon meme, això. Confirmado por Oda. Diré una cosa, potser no me les vull donar de llest, però és que això està doblat en català i en Crocodile mateix diu que els guardians d'Impel Down tenen Zoan despertades i que per això tenen una resistència molt alta i una capacitat de recuperació molt altes. I quan el terme despertar reapareix a Dressrosa, molta gent del fandom va dir que es referien a això, el del despertar de les Zoan, no sé què. I que el tema de les despertades, inclús amb en Katakuri, després inclús la pel·lícula Estampida amb en Bullet, totes les fruites despertades que han anat apareguent ha sigut sempre una reminiscència de això ja ens ho havien dit a Impel Down. Que ara l'Oda ho confirmi. Gràcies, crec. 15 anys després, a mi em sembla una falta com ho diria, de comprensió lectora d'aquest fan, perquè clarament es refereix a això, vull dir, quan el Shaka diu el poder Zoan pot absorbir a l'usuari i quedar-te gilipolles, ostres, tu veus els guardians d'Impel Down i, bueno, els tiren allà perquè bueno, una mica la fageda d'en Jordà. Bueno, i ja està. Ja he fet el comentari horrorós, però que aquesta gent... Ja està, que no estan bé, no estan bé. Cancel·leu-me ja, per favor. Què estàs escrivint amb tanta afició? No, que hi ha molts Està lectors de One Piece contestant. amb poca comprensió lectora. L'Estrès Marcel. Hola, l'Estrès Marcel. Benvenuti. Hello. Hola, Olita, vecinito.
Després, al mateix SBS, l'Oda va fer un dibuix de com serien els satèl·lits del Rufi. Com hi ha els del Vegapunk, doncs com serien els del Rufi. És una xorrada, com sempre. Tots són iguals, excepte l'Atlas, perdó. Però bueno, en fi, és curiós. Bàsicament, en Rufi, si hagués de dividir la seva forma de ser, tot seria avarícia menys una unitat de violència. Amb la qual cosa, bueno, ja veiem. Peace was never an option. No. Espera, aquesta és una parida total, perquè veieu el nivell de parides que hi ha en alguns SBS. Un lector li va preguntar a l'Oda que com és que el Shanks pot portar romangada la màniga de la camisa si només té un braç, és a dir, com se la romangue, no? I llavors l'Oda es treu de la màniga. Mai millor Una explicació petadíssima que diu, bueno, és que hi ha camises que ja tenen les mànigues arromangades. I el público enloquece! Bueno, també he de dir que jo tinc camises que... Jo tinc camises i bluses que m'arromango les mànigues, sí. I llavors té com un passador perquè no es baixin, i si tu les fiques però a rentar... en algun moment l'has tingut que remengar, sí. Però Si llavors les això fiques li ha hagut de fer en Ben Beckman, perquè Sí, per clar. lligar-te Me aquest botó l'imagino. et falta l'altra mà. Exacte. Llavors, si has lligat aquest botó, És ja encara fàcil. que ho fiquis a la rentadora no es Jo desfà. crec que en Shanks porta la Però- mateixa camisa des de fa 20 En anys. Shanks no té cap... De quan tenia botó braç. arromangat. Se la va remengar quan tenia braç i ja està. I ja està. La té incrustada al cos. I recordem que One Piece, Merda. que menys mal que One Piece no és una experiència 4D, perquè la pudor que deu fer en Shanks és Bueno, tots els impressionant. personatges en general. Vull Bueno, la dir- tripulació de Shanks en general, perquè... Les ronyes people, vull dir, Mare mare de Déu, la Mare. ronya que vam portar. Bueno, Sí. doncs aixonses, dallonses, avallonses. Es confirma. Sí, no, un altre lector Això. va preguntar si el pont que veuen els pirates del Roger i l'Oden al capítol 967 és Tequila Wolf o Bourbon Wolf. I llavors també també pregunta el planeta en el qual es troben el Rufi i companyia. Llavors l'Oda respon que el planeta és Astre Blau. Sí. La traducció de... Però viu amb més gent, algú li recomanarà, sí. La traducció podria ser Planeta Blau, Astre Blau, Estel Blau... bueno, que l'Oda no s'hi va matar mai. De llonses blau. Però no, perquè potser més endavant diuen no, que realment el planeta es deia així, però com que hi va haver la inundació... Sí. Històries que no em ve de gustar a xerrar. Lo de Tequila Wolf em sembla meravellós perquè de cop i volta va començar a dir noms de licor i Wolf, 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 perquè eren aquells ponts que intentaven unificar illes i tal, que els dracs celestials es van treure de la màniga també. I ja està. Respon quin Tequila o Bourbon Wolf és. Crec que recordar que no. No. Bueno, i la paraula és lo d'Astre Blau. Us disculpareu, m'he llevat molt d'hora. Ai, bueno. Doncs anem al bloc 2 de notícies Manganime en Catalufo. Bloc 3. Bueno, sí, bloc bloc 2, perdó. 2. Sí, és veritat, és veritat. Second block. Estic Sí, llegint. perquè vaig ficar lo de Conan, ho vaig ficar amb Anganime en català. Ahà. Jo estic llegint aquí bloc 2. Sí, tens raó. Bueno, doncs resulta que el volum 10 de One Piece, que va sortir fa molt en català, no porta un pòster, a diferència del que havia anunciat Planeta en el seu butlletí. Què passa amb Planeta? Algo passa con Mary. Resulta que Planeta comet el delicte de copiar i enganxar la informació de les seves... dels seus butlletins. Tinc molta sort, perdoneu, sóc un maleducat. Llavors, què passa? Que segurament en alguna altra sèrie, digue-li A-Shield, digue-li el que sigui, hi havia pòster, van fer copiar-pegar i arreando que tarde. La Rei comenta que a Nana també havia de venir un punt del llibre amb el volum 1, que no ha vingut. Crec que al final vindrà amb el volum 2, no ho sé. Jo vull un imant. M'agraden els imants. Com Com els de Norma. Els de Norma està re chévere, però no hi ha més imants, jo vull més imants. Ai, els imanes para ti. Puta! Ho has de dir tot. No Bueno, ho volia dir davant de càmera, però bueno. però em pots dir puta. És Twitch. Berti, ets una forra! Bueno, ja no passa res.
Campamentos. No. És una zorra. Bueno, Bueno, a veure, aquest mes de març hem tingut novetats bastant interessants. passat. Bueno, aquest mes de març que ha passat hem tingut novetats interessants, entre elles el volum 10 de One Piece. Espera, la Rin diu el punt és el primer volum i només va en castellà. El pòster havia de venir a l'1 i vindrà al 2, però podem esperar sentats que vingui en català. Sí, segurament sí. Tot i que si el pòster no ve ficat dins del volum, podem suplicar als llibreters. Aneu sempre a la llibreria de confiança. I potser fan la vista grossa. Si t'hi fas ullets o compres el volum 1 en castellà, treus el pòster, ai, me cachis, te l'he de tornar perquè m'he equivocat, i l'agafes en català. Jo no dic que feu això, perquè això està molt lleig. Bueno, almenys has dit comprar. Bueno, coses. En fi, a part del volum 10 de One Piece, que ja farem algun dia l'anàlisi del volum, al mes de març vam tenir... És que vam tenir moltes coses. Vam tenir Atac als Titans 8, vam tenir Jujutsu Kaisen 26, vam tenir el segon de Mujin Into the Deep 2, vam tenir Norauto 6, Antonio Bololo i vés a saber quin número de bola de drac superduper Cachafloskis, edició vermella de grapa de merda, que ningú compra. Bueno, sí, segur que sí, hi ha molta gent que li agrada. Diu, el Rexel comenta que el que he vist és que el volum 10 del 3 en 1 de One Piece en castellà té uns quants errors de maquetació, no sé si en català també passa. Jo el vaig llegir perquè està llegit. No està llegit. El 10 està llegit? No està llegit. El 10 està fullejat. És veritat. Està fullejat. Doncs no ho sé. Jo no m'hi vaig fixar, Quan el llegeixi per fer l'anàlisi ja ho miraré i ja ho comentaré. Vaig buscar coses en concret i no vaig fixar-me. Sí, no. Bueno. Sí, és veritat que el vam fullejar per mirar diverses coses. El vam fullejar, però és que el vam aconseguir... És que... Va passar tot de cops. Uns dies abans del 17 de març, que ja he explicat al principi del directe què va passar el 17 de març. Llavors, no hem tingut temps real, natural, per llegir res. No. Jo he llegit un tros i de moment res. De moment res, està tot en blanc. O sigui, no. Què he comprat? L'únic que sí que la cançó de la Aquí pinya... és el tiquet! La cançó de la pinya no és la cançó de la pinya, però bueno. No. Sí que l'és, però no és la lletra original, no és la lletra del doblatge en català. És la nova cançó. Però bueno... Minúcies. No, si no passa res, jo només ho comento. I parlant de novetats manga, a l'abril també en tenim moltes. De fet, avui ha sortit una altra tongada. A principis d'abril, que ja ho vam poder comprar pel Saló del Còmic, vam tenir les novetats que va anunciar Planeta al Saló del Manga, que són Doraemon, Nana i Nausicaa. Nana, aquest sí que l'he llegit. Boníssim, o sigui, brutal, té algun... Espectacular, emocional verlo. Però boníssim. I Doraemon i Nausicaa encara estan per llegir. Doraemon l'he fullejat perquè a les grapes la Shizuka es deia Shizu i en Jagan es deia Giant, molt raro, i a les grapes de fa 20 anys, o més. I en canvi aquí, evidentment, han respectat el doblatge en català perquè si no, no tenia cap sentit. I es diu Shizuka, Jagan i tota la mare que els va parir. I en Doraemon és molt mono, és molt bonic. Però s'ha de llegir amb ulls del segle XXI, recordant que això és de... Quina veu llegeixes? La veu de l'Anna Orra o la de l'Itxar? Quan és tan rodonet és l'Anna Orra. Sí. És que és volador, que era així, com més petitó. Era molt maco. Amb Nana no he pogut evitar llegir-ho amb les seves veus. Amb la de Doraemon també. L'Itxart és un dels amics del Soji i la Nana. O sigui, sentia l'opinió, però no acaba de dir. És que he fet un fanfic ara en què les dues nanes tenen les dues veus dels Doraemon. I la nana rockera és la nana de l'Itxart. Tanta bab que es fotia, potser sí, però és a saber. Novita, si tingués una casa tu viuries a la caseta del gos. És una mica així. La nana Osaki. Saps què, Nana? I l'altra és la veu de l'Anna Orra, vull dir. Oi. Bueno,
Compreu Nana. Perdó. Compreu Nana, sisplau, ja sé que, M'ha agradat molt. que no té les sobrecobertes, bla, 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 però sisplau, compreu És el Nana. que va de dir. Amor. És una oportunitat de llegir una obra de demografia femenina, és una sèrie que no està acabada, però de moment seran 7 volums 3 en 1, a veure si potser l'autora s'anime. One Piece tampoc està acabada i la gent l'està comprant. Però l'Oda està escrivint. I què me'n dius de Berserk? Bueno, doncs jo diré una cosa a favor de tot plegat, i és que és el que va dir el magazine. Estem en una situació ara mateix amb el català que, com vam dir la xerrada també de la crític sobre la situació actual del còmic i el manga en català, evidentment el manga està bastant bé, tenint en compte uns quants anys anteriors, però estem de davallada. Vale? Estem tornant una mica enrere. No a l'extrem de 4 volums a l'any, per sort, però s'està rebaixant molt les sortides. Llavors, qualsevol cosa que surti en català ja és molt. I està lleig dir-ho així, perquè al final és com donar-li la raó només a les empreses i fer que la gent passi a parlar-ho. Bueno, malauradament, és el mercado, amigos. Vull dir, aquí ningú està fent feina per amor a l'art. Si voleu feina per amor a l'art, aneu a fan Subscat, ¿vale? És així. I clar, si volem que arribin coses en català, s'han de comprar coses en català. I aquesta és la puta desgràcia. És una roda a la que odio ser, però hi hem de ser, perquè si no, no hi haurà més coses en Que ens català. hem queixat molt que falta demografia femenina i ara que ens porten un pepino de demografia... És un pepino. Ara que ens porten Nana, que és una sèrie que si us enganxa molt el manga, us recomano que també veieu l'anime, perquè l'anime en doblatge és de 10. O sigui, l'anime cobreix bastant menys que el que cobreix el manga, però el doblatge és boníssim. Amb la Naorra fent, saps què? Bueno, el tema és que... Puc afegir una coseta de Doraemon? Que em va fer molta gràcia l'altre dia que estava mirant jo TikTok i ens surt molt un home que parla de Marvel, però parla en castellà sempre. I de cop el veig amb el volum de Doraemon en català, recomanant-lo. L'home que parla de Marvel És un... és Steve Marvel, no? No. És un que és calvet, amb barba. Sóc jo? S'assembla bastant a tu. Bueno, però el que va el cas, que estava parlant del de Doraemon y al final diu, bueno, yo lo estoy leyendo en catalán y os lo recomiendo mucho porque esto no lo veía de pequeño y yo, no pot ser, de cop em va donar la volta al cap i dic, què collons? Perquè això Mira, és així. Està guai que una persona que normalment no recomana coses en català de cop digui, això en català mola més. I he de dir una cosa a favor de les empreses aquestes malvades que ens fan comprar coses en català, que és que ens hem estat queixant de la puta franja blava molt de temps, i per exemple, Adolf no té franja blava, Nausicaa no té franja blava, Uzumaki no té franja blava, Nana no té franja blava, Don Ramon, és a dir, Furaimon no té franja blava. O sigui, hi ha un seguit de sèries... Naruto no té franja blava. Les úniques que han tingut franja blava, malauradament, han sigut My Hero Macadamia, Ranma, Tutor Slum, vull dir, les primeres que van arribar, però la resta s'està respectant, perquè a la gent no li mola la franja blava. I una cosa que no sé si es pot dir o no, perquè ens ho van dir mig en privat, hi ha sèries que han comprat que no les estan publicant fins al cap de 2 anys. Vale? Això què vol dir? Que potser, si ens queixem, és una mica com els estels, no? Que veiem el firmament i ja són llums que han mort. No? Les queixes d'ara potser no repercuteixen fins passat 2 anys, perquè moltes de les llicències no les estan venent encara, no les estan posant a la venda encara. Per tant, no vull fer l'advocat del diable tampoc, però tinguem en compte que el que està sortint en català, tot i que no està sortint igual que en castellà, està sortint amb millor qualitat i a més... Mira, agafa el volum de Nana que vull ensenyar-lo. No puedo hablar nunca yo! Està arribant amb bona qualitat i a més s'ha respectat almenys la puta merda de la franja blava. Perdó, la puta merda de la franja blava i a més amb traducció que al final diu que ve del japonès, cosa que altres editorials no poden dir. I ja sent. Que per cert, al final tenim franja blava. Ah, sí. Cau tot, Cristina! La del xat és blava. Bueno, és un blau lilós. Agafa això, corre. Sí, agafa això. Mira, com podeu veure, aquest és el volum de Nana. És una edició 3 en 1. Com que hi ha 21 volums, Però una mica de doncs n'hi haurà ràpid. 7. Nana!
Sembla el meme de la Pilar Rubio quan va fer la demanda als jutjats. Però ficarà més centrada, està molt a baix. No, ja La està. Pilar vale. Rubio. És que no m'ha donat temps. Bueno, aquest és el volum. Per desgràcia no porta sobrecoberta i per tant es perd la il·lustració que hi havia a la part de sota, de darrere de la coberta, però bueno. Tenim les pàgines a color, que ja és molt més del que podem dir de Ranma. O sigui, jo la recomano moltíssim. Això sí, és durilla, vull dir, ja no és una sèrie per veure en situacions molt depressives, per llegir en situacions molt depressives, perquè té molt drama, A no ser que et facis el fanfic. a no ser que et facis el fanfic de Llavors l'Oriol. ja se't passa el drama. Se'ns ha subscrit una persona, NPR 2007. Moltes gràcies. Moltes Molt honorable president, però amb les lletres... Molt president... Honorable. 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 Moltes gràcies per subscriure't. Recordo que per aquí hi ha les nostres xatxes, per si... On? Ja no ho veig. Ai, Ja no estan! estan aquí. Ara Si sí. voleu escanejar, teniu la xatxa. Xerxes. Fica xerxes. És que riuré més. No, O que et surti en xerxes d'un raconet. És que faria molta gràcia. A la propera ho preparo. però bueno, això, que és molt recomanable, que sisplau, si esteu plantejant-vos de fer alguna sèrie, no serà molt llarga, ja et dic, O saltar les vies. Si ho està plantejant. seran 7 volums, Agafar Renfe, jo què sé. a no ser que l'autora algun dia decideixi continuar, però de moment seran 7 volums edició 3 en 1. Si voleu una història una mica diferent, no voleu el típic shonen de batalletes, com diu la Rin, etc. Aquesta és una molt bona sèrie, i a més per iniciar-se en el món de la demografia femenina. De la depressió. Ho deixarem aquí en honor a que és un privilegi que Nana estigui en català. Que per cert, ho hem ficat davant de Death Note, que aquest mes d'abril també l'hem pogut acabar. Vull dir, ja tenim una altra sèrie de norma completa. Fica confeti, fica confeti! M'estàs... Ah, no, no sé, és més xungo com... Becarios no, eh? Jo et pago un cacauets per algo. Vale, Tiri, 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 Recordeu que tiri. És una de les sèries que no van anunciar d'entrada, però que l'Òscar Valiente se'n va anar de la mà Akira! i ho va deixar... Diuen Hachi. Hachi. Diu, no. Saps què? Octi. És que tens un nom que em recordes a un pop. Vinga, que vinga, tot l'estona com un pop. Quan tingui una casa, tu viuràs en una olla. Hòstia Que sí, que ens puta. hem entretingut. Deixa'm dir les novetats, va, deixa'm-les dir a mi, que no pares d'enrotllar-te. Deixa'm acabar amb lo d'abril i tu continues, val? Ui, he tocat alguna cosa. I ja està, que hem acabat Death Note per part de Norma i que aquest mes han tret Solanin de Dini Osano. Que Però això no es diu així. Es diu Solanin, Solanin... Però acompanyeu-me, per favor. Joder. Vinga, va, continua. És superdepressiva, Solanin, també, ja us ho dic ara. O sigui, el pack suïcidi és Solanin més Nana, vull dir, ja us ho dic ara. Perquè és molt trist. O sigui, Solanin... tres coses el mateix, o sigui, inclús més, perquè Solanin és molt realista. Et pots identificar molt fàcilment amb els personatges, llavors és un puto dramón. I no estàs preparada. Vull dir, i Nia Sano, me la agarras con la mano, és més de coses depressives que Mujina Into the Deep, o sigui... Ja. Encara de llegir per un 2. Jo també. Però bueno, fem un repàs. Primer, el 2 d'abril va sortir Don Ramon. Després, Nana Orra. Després, Nausicaa, Bonin, de la Vall del Vent. Després, Bola de Drac Super Duper amb el Piccolo d'Aimao, un taronja. I sí, he dit Piccolo, perquè no m'agrada Bola de Drac. Després, Windbreaker 11, que no us ho perdeu, el sobre el còmic ni hi era ni se l'esperava Windbreaker 11, perquè la Penguin Random House, que hi ha una pingüina colossal dient «No vende en català!» Com ha de vendre si no el poses a la venda? No hi era el divendres, el primer dia, quan hi van als col·les. Jo vaig anar amb el meu col·le, portar els nens allà a fer coses. On era Windbreaker 11? Ni en català ni en castellà, Però és que... No, sí que estava en En castellà. castellà, Sí, no. Ni en català ni en català. Windbreaker van portar tota la sèrie en castellà, tenien tots els números, i en canvi en català tenien algun
números sueltos. El 2, el sueltos, 4. Sí, però l'11 me va dir la noia, bueno, és que crec que teníem un que no havien ficat l'enganxina, però que estava en català. Va mirar tots els números que tenien del volum 11 i no n'hi havia cap en català. Per tant, no digueu que no ve, si després en un des No, és que tenen raó, no ven. Com ha de vendre? Si no el porten, Exacte. no hi és. Vull dir, Exacte. Cristina, el nostre negoci de copes no ven. És que no en tenim. Bueno, continuem. Windbreaker, sí. Després hi ha Death Note 6, que, com deia la Cris, per fi podem tancar Death Note. I jo, sincerament, una de les pors que he tingut des que va començar Norma portant coses era Evangelion, a veure si acaba, i Death Note, a veure si acaba. Perquè... Però ens van dir al segon Sí, bueno, Evangelion ja el farem, però queden 2 volums. Esperem. Resem, adeu. Barrera! Bueno, això. Resem, madame. Jo què sé. Resem a Adam, o no. I després hi ha el volum 3 de Mein Kampf, Solanin, les espies més valentes que volten pel món. Adolf Singh, ahora sí es personal. Ahora sí que sí. Haikyuu Per què no l'has dit en castellà? Haikyuu 14, agafar un cagarro ahí. Parlant de cagarros, bola de Draxeta amb no sé què. I, finalment, My Hero Macadamia, volum 41, que sortirà més endavant. O sí. sigui, ara, avui han sortit la segona tanda de novetats de Planeta i a final de mes sortirà la l'última tercera. tanda, on podrem comprar a la vegada, en català i en castellà, el volum 41 de My Hero Academia, perquè recordem que des de fa un temps que My Hero Academia és simultani. Des de 38 o 39. Sí. 1938! I per acabar, Berserk, amb el volum 11. Un altre miracle de la naturalesa perquè ho porten uns idiotes. I clar, és que el català no vende. El català no vende si no sacas nada en català. Bueno, coses. Sí, ara els anuncis d'anime. Òptico macho. He de comprar més estanteries, diu en Camel. Doncs sí, nosaltres ens hem de mudar. És que ara jo crec que ja ho podem dir més... Ja ho he dit algun cop, però ho torno a dir. En algun moment o altre aquest plató canviarà. Potser canviarà de parets perquè les prestatgeries ens les endurem, però canviarà perquè la Cris i jo tenim pensat mudar-nos. Ara vivim a Mordor Nord i després viurem a Mordor Sud. Vull dir, no vull donar pistes d'on vivim, però potser canviarà només les parets perquè ja dic, això hi serà igualment, allà on anem. Llavors, la nostra solució quan la col·lecció és tan gran no és comprar més estanteries, sinó comprar un pis. Bueno. Antonio Lobato, on som? Això, El de Planeta, no? però a l'abril No, aquest ja l'hem fet. no només tindrem novetats de manga, arriben a Animebox, o sigui, l'anime dels nostàlgics, Full Metal Alchemist Brotherhood, en català, el dia 29 d'abril, i la segona temporada de Guardians de la Nit, Os Guardians de la Noite, el 15 d'abril, o sigui, d'aquí res. Una cosa, segons la infografia d'Animebox, Guardians de la Nit només hi haurà l'arc del barri roig, amb la qual cosa no sé si vol dir que se salten la part del tren infinit, no ho sé. Home, ja té que sí que entrarà, no? A veure, O sigui, ells consideren l'arc del barri roig tota la temporada 2? jo crec que... sí. No. La temporada 2 està partida en dos. La part 1 és el tren infinit, la part 2 és el barri roig. La part 1 se la salten perquè ja està la Ja peli. hi ha el tren, de plan la pel·li. És un mal menor, Cristina! Ja està, Bueno, si amb aquests diners els dedicaran a doblar la temporada 3, doncs jo ho compro. No. Bueno, amb aquests diners es destinaran moltes coses. Sí, és una mica cutre, Rexel, sí. Ja Sí. que ho fas, fes-ho bé, però bueno, en fi. No Pero es mejor esto que morirse. Es que no voy a ser hiperoptimista ni hiper, no sé, empresarialista, pero, hòstia, que arriba en català. Que són engronetes, però arriba en català. Que Sí, no. que estem en una davallada molt heavy, per favor. Tant me fa, sincerament. És que jo vull veure el Barri Roig en català. El Tren Infinit ja l'he vist. Ja ho sé, però... Jo ja he vist el Tren Infinit. I sincerament, en peli passa més ràpid.
Perquè Sí, però, en sèrie és de Rodalies. Bé, però la meva pregunta és, si mai arriben a fer una edició en físic, què passarà amb aquests capítols que estaran en català? Llavors tu compres la voldràs pel·li veure la físic. sèrie i diràs... no, perquè diràs, això ho he de veure amb la pel·li. I llavors agafes el Blu-ray de la pel·li i fin. Que tenim aquest Blu-ray, te'n Vindrà. recordo. Si tu i Un jo sí, paperet però no tothom. amb l'ordre. A tothom, perquè nosaltres li vam demanar expressament a l'autor que ens fes La el Ren Blu-ray. creu que no hi haurà edició en físic, jo crec que tampoc. Jo però tampoc bueno, ho crec. Somies gratis. Bueno, doncs mentre somiem, triomfarem patinant. I seguint amb Anime Box, el passat 30 de març, És gran, però som març. el passat 30 de març va incorporar la versió en català de la pel·lícula Memories, de l'Otomo, que recordem que és el papacito d'Akira i de Reiji no sé què, i de bueno, moltes sèries super xulipirulis, moltes obres superguais en català. Ai, en català. Moltes obres superguai. El Katsuhiro Otomo, que sincerament estic buscant ara com es diu l'altra sèrie perquè no em surt. Steam Boy, que també està en català, Roujin Z, que no em sortia, i Akira. Llavors, amb aquesta ja tenim 1, 2, 3, 4 obres principals de Katsuhiro Otomo, doblades en català, i sincerament, perquè, bueno, és l'hòstia. La següent ens la podem saltar perquè ja n'hem parlat. Em vaig oblidar de treure-la. Sí? Sí. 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 Ara m'agrada, em fa il·lusió parlar. Ara ve la seva secció un altre cop. He venido a hablar de mi libro. Sí. La Cristina és l'encarregada dels esports i de Conan. Ara parlem un moment de Conan, a veure. Quin millor esport que fer servir la ment. Aquí posa ahir, però això ho vaig redactar el dia 2 dies abans del suposat directe. Llavors... No va ser ahir, va ser No. el dia 15 de març. Vale, Alpha va anunciar que per salut del còmic podríem comprar el DVD amb l'especial de Conan contra Kaito Kid, que és com l'especial previ a la pel·lícula que vam fer l'any passat de The $1 Million Pentagram. The $1 Million Pentagram! Que dius, per què no podeu dir en català? Bueno, Alfa. Bueno, la qüestió és que nosaltres vam anar al Saló del Còmic el divendres, Sí! vam poder-lo comprar, no ho tenim per aquí. Sí, ho tenim per aquí. Està a la prestatgeria. Ah, pensava de que havies Conan. agafat un Blue Space. No, que no tenim per aquí per ensenyar-vos en pantalla, però que ho tenim a casa amb totes les coses que tenim de Que Conan. ho estàs insistint tant que sembla que no ho tinguem. No, Ja ho he vist. Que ho tenim, de veritat, eh? no, Com tenim? que el que vull dir és que es va poder comprar, és veritat Ha que anat es a va poder comprar-ho. comprar. Va ser, o sigui, crec que no surt fins al dia 15 oficialment o així d'abril, però al Saló del Còmic es va poder comprar. Ha anat al top manta El Kaito de baix Kid. de casa a comprar-ho. Sí. El Conancito contra el Kaito Ki. També s'agraeix, Ole. en part, que ja que no ho vam fer juntament amb la Deixa, ja. pel·lícula com amb la núvia de Halloween i el tren... No us veu. El tren infinit. No... I el cuirassat negre, Ah, que van treure ja l'edició amb l'especial i la pel·lícula. No han fet com amb la Bala Escarlata, que van treure la pel·lícula de la Bala Escarlata sola i després, al cap d'un temps, van treure l'edició doble amb la Bala Escarlata i la Coartada Escarlata. I això va ser una putada perquè vam haver de comprar 2 vegades el DVD i nosaltres el tenim repetit. Oh, quina pena. En canvi, Ja. aquí ja directament han tret només l'especial. De manera que si tu ja tenies la pel·lícula, que fa temps que la vam poder comprar, no cal que te la tornis a comprar, tens l'especial, que l'hem de veure en algun moment, i ja està. Ara per Setmana Santa jo Va crec costar que... 13 euros. Bon moment per 13? 13, sí. Molt car, per un DVD. Sí. Ara per Setmana Santa jo crec que podem fer una pausa molt heavy tu i jo i dir anem a mirar coses. Sí, i podem mirar... Jo fa molt que vull fer marató de Disney. Ojo. De marató, les 2 pel·lis que ens agraden. Més, que ens agraden més, perquè a mi m'agrada tot Disney. sí. Aladdin Don Dan i Mulan se ha ido! Vale? Vale. Vinga. Llavors, el 13 de març, uns dies abans, una pàgina de Twitter va dir... La pàgina de Twitter. Bueno, un compte de Twitter. Sí, abuela! Perdó, un compte de Twitter, que és Comscore Movies Spain, va anunciar que Alpha estrenarà la pel·lícula d'aquest any, el detectiu Conan One Eyed Flashback.
que, joder, quina mania de no traduir els putos títols, Jo els tradueixo. i que serà la pel·lícula número 28. No està confirmat que s'estreni en català encara, Alfa no s'ha pronunciat, però tot sembla apuntar a aquesta direcció. A veure, seria molt raro que no la doblessin, tenint en compte que Conan en català està al ritme de Conan en japonès, no tindria molt És un sentit. misteri molt misteriós. La pel·lícula... O sigui, tots els trailers fa uns quants anys que li subtitulo al Hana per el Detectiu Conan en català i jo la vaig titular La imatge gravada a l'ull. Perquè el tio està en el trailer dient què és el que vaig veure l'últim cop? I és com, bueno, estem parlant d'això. Estem parlant d'una Em imatge. recorda la pel·lícula de Atrapat als seus ulls. Sí, però aquí només n'hi ha un, Ja, perquè és el que li han tallat. que bona que és aquella pel·li. No l'has vist El encara? Camel diu el Flashback Borny. Que és El com una- Flashback és com un Borny. titulat en francès. Ulala! Però els francesos no sóc jo sóc l'Oriol. I el record Borny o Flashback Borny no m'agrada, perquè és que m'agrada més la idea de que està atrapat com un record a dins de l'ull, perquè a més ho està dient què és allò que vaig veure l'última vegada, no sé què, és com que s'ho crida, és molt japonès. Però si tu li vols dir record Borny, ja no som amics. Ja està. I ara una despesa que nosaltres en algun moment farem, i és que el 18 d'abril sortirà a la venda Olele! l'àlbum d'il·lustracions de Detectiu Conan, Olele! que inclourà, entre d'altres, les portades a color de la sèrie. Pues escolta, això no ho hem comprat encara. No, però surt el 18 d'abril. Tranquil, Ah. que a ja 9 caurà, d'abril. ja caurà. A qui l'hem de demanar? A l'Omi o al Cosmo? Bueno, ho demanarem a algú, Amb dos. per evitar-nos els... Jo no en vull dos. Bueno, que té bona pinta perquè a més també inclourà coses relatives a una entrevista que va fer amb un altre autor, no recordo quina ara. Clar, però això està en japonès. Bueno, però les fotos i les il·lustracions m'és igual en quin idioma estiguin. Ahà. Ahà, Això vas dir de l'àlbum de l'artbook de Haikyuu. I ja està allà. perquè... I el no de la fa Rumiko spoilers. Takahoide. El de la Rumiko Takahashi me puc fer Takahashi. spoilers d'algunes sèries que no he vist, però d'Inuyasha, que és la que m'agrada i no me puc fer spoilers. En canvi, de Haikyuu me puc fer spoilers, Tenia perquè una- Haikyuu només he vist fins on arriba la pel·lícula. Hi havia una companya al col·le, quan érem petits, que li deia Ninuyasha. Perquè era, bueno, no sé, un nino. Ben tirat. En tot cas, puta alfa se'ls estima molt perquè tradueixin els títols. Correcte, però record Borny no, continuem. Per acabar, una bona notícia sobre videojogo, que és que Path Games presenta el trailer doblat en català de Dark Mass, un videojoc de terror. Guapo, lo... Maco, perquè sí. Aquest lloc ha estat enterrat durant segles. Avui tenim l'oportunitat de descobrir Però una m'agrada més cosa que l'estil del no ha logo. vist ningú. Això és molt realista. I realista, enginyer. Em reps? Sí, va. Fort i clar, Alice. Com al mar. El sisme de l'altre dia ho ha deixat tot cap per avall. És aquí un trosset del tràiler. Peggy 18. Sí, és de terror. Ja ho diu des del En principi. català. Peggy 18. Peggy 18. Diu que és l'Iwan McGregor. Qui, jo? No, el prota del joc, deu ser. Rina, et refereixes al prota del Sí, joc? no? O aquí diu Peggy 18. És ell, no? T'imagines? Bueno, llavors podries dir que és el Xavi Fernández. No. L'original. L'actor. Sí? L'actor. Sí. Sacre, vols dir? Bueno, en català. L'actor de A doblatge. Star Wars sí. no. En català. Star Ho Wars està no. confirmant. Ho està confirmant. Vale. Permitir. És que... No, o sigui, el Camel ha dit cuirassat negre i Twitch ha marcat negre com a paraula prohibida. Li he hagut de permetre. Permitir. Ara ens borraran el canal. L'actor del Iwan McGregor no és el Xavi Fernández. És... Ewan McGregor, Xavi Fernández, Obi-Wan Kenobi. Què que s'equivoca, senyoria? Pim, pam, bom. Bueno, Però, comprarem el joc dels calamars o no? En castellà és el Sergi Zamora, si no m'equivoco. Almenys a Moulin Rouge. Diu, jo parlo del que el fa en castellà. A Moulin Rouge, llavors sí, és Moulin Rouge.
Llavors és el... Miau, miau. el Zamora, no? A veure... No, és el Capi. El Xavi i el Llorenç? No ho sé. Aquí estic bloquejat. Ara no sé qui fa la veu del McGregor. Espera. Aquí fets, no paraules, Era molt ràpid al final per fer el noticiari. Una horeta i 10 minutets. Mauricio. Molt bé, la veritat. Això és latí. I hi havia 30 notícies. Qui és en Maurici? Hi havia 30 notícies, saps? Dels cops que més. Bueno. Només me surt... El Dani García. És el Dani García, Cristina. La veu habitual del Brad Pitt i va McGregor, bla, bla, bla. És el Dani García. Dani García, el Dani García, Cristina. És el Dani García. Pues és... No, en Xavi Fernández. Pues és molt millor Xavi Fernández. Bueno, Pues És molt el fa, Takumi. Ai, fent. però com eres idiota. Bueno, Bueno, i tu has comentat una altra cosa sobre... Ah, sí, bueno, hi ha un altre joc que es diu Drakamar, que han anunciat, ho vaig veure l'altre dia, l'SX3, el 3CAT, que de fet tu paga el 3CAT. Sí, directament. està... I bueno, he provat la demo perquè... Produït. He provat la demo perquè de moment no ha sortit el joc com a tal. I m'ha sorprès perquè hi ha doblatge, en català i tot. sacre bleu. Hem buscat el tràiler... I he buscat el tràiler i en ningú moment parla. Em sembla molt lleig. O sigui, està guai que estigui doblat perquè normalment un joc de plataformes, com a molt fa uah! I merdes així, però aquí xerra. Està molt guai. Pues no estan xerrant. I xerren en català. Teniu la demo a Steam, si us interessa. Jo la recomano, És molt divertit. És molt rotllo... Bueno, Mario Odyssey... Sí, bueno, és un Em joc... flagel·lo fortament Està- per dir això, però... Està definit com un joc infantil per nanos d'entre 10 i 14 anys, però... Da igual, jo sóc infantil, aquí dins. Hi ha encara un nen de 6 anys. Esperant que surti fort. Nave patit. Fins a la meva cor! I bueno, i amb això ja hauríem acabat el noticiari. Ara tenim Sí. una estoneta per fer recomanacions de còmic. Compreu-los. Per què Fins ja aquí el programa d'avui. No. Per què ja sóc aquí? A veure, aquesta estesa ve perquè el dia D que havíem de fer el podcast era l'endemà del Dia Nacional del Còmic. I dona la casualitat que el tema còmic ens envolta encara una mica perquè fa res, el cap de setmana anterior, fa 4 dies, era el Còmic Barcelona número 42 o 43, el d'enguany. I clar, entre pitos i flautes, d'aquí a res serà Sant Jordi, que ja us anunciem que d'ella apuntaria tornar a prendre's uns dies de marge perquè per Setmana Santa volem descansar, que no hagin fet res de podcast no vol dir que no hagin fet res fora de podcast, llavors hem de frenar una mica. I després de Setmana Santa hi haurà aquell caos de dies que són el dilluns de Pasqua, Sant Jordi, aquell cap de setmana hauríem d'estar amb la família i tal, llavors si hi hagués una mica de temps per fer directes, com a molt, seria el dia 24, el dijous 24. Però ho veig molt apurat. Com a molt faríem el del volum 10, com a molt, però ho veig molt apurat. Llavors, estarem 2 setmanes més de marge. M'enrotllo, però el que volia dir és que estem enmig de tot el que hi ha hagut, no? Una mica el dia del còmic, una altra mica el Còmic Barcelona i una altra mica el que vindrà, que és Sant Jordi. Llavors, què millor que recomanar lectura en català per Sant Jordi? I a més, obres tan diverses i tan diferents entre si com les que la Cristina doncs, ens ha deixat aquí sobre i que ara entre tots recomanarem una micona. També hem de dir que aquest any no hi haurà vídeo del Còmic Barcelona, No. perquè només hi vam Llàstima. poder anar divendres. Hi vam anar un parell o 3 d'horetes a veure l'ambient i passejar i tal. Jo vaig anar amb el col·le, no era plan de fer podcast. Havia de vigilar els nens. I a més, vam anar-hi de què? De 6 a 8? Vull dir, va ser molt escuet. Sí, 8, poca estona. Tu vas arribar més tard, però... Sí, però vull dir que va ser molt rapidillo. Sí. I vam aprofitar per comprar novetats, per fer 4 voltes per allà i poc més. Vull dir, va ser el que va ser. Però bueno, al final
els dies grossos que fem nosaltres molt de contingut és o per la CatCon, que com l'any passat que va estar tot el sant dia allà, Sí. o pel Saló del Manga, que també hi ha matraca bona, o si no, doncs en cosetes que muntem nosaltres, però bueno, si al còmic hi vam poder estar 2 hores, doncs massa que va ser. Anem a recomanar... Perdó, anem a recomanar cosetes. Jo, abans de parlar només de còmics, sí que vull fer una mica d'incís molt per sobre de tot el que és àlbum, àlbum il·lustrat o àlbum infantil, el que són els contes, perquè ho he llegit avui a Twitter que deia una, és que si sabéssiu la d'àlbums il·lustrats que els titllen de contes, fliparíeu, perquè és que realment hi ha molts còmics o aquella cosa que està al mig camí, per això es diu àlbum il·lustrat, que és entre còmic i conte, que no són contes com a tal. Els contes són un gènere com a tal. Tenen una faula, tenen un ensenyament, però els àlbums il·lustrats no els han de tenir. Llavors, hi ha certes històries que no formen part de cap dels dos, ni són còmics, ni són mangas, ni són contes, ni tampoc són llibres ni novel·les. I aquí, dins d'aquesta bombolla de la part més infantil, més de nens, hi hauria l'àlbum il·lustrat. I n'hi ha molts que són de producció japonesa, que es podrien considerar un manga, entre cometes, però que no ho són pas. I us ho dic perquè si teniu familiars joves o el fill d'algun amic o jo què sé, que tingui una edat d'entre 2 i 6 anys, hi ha un seguit d'àlbums il·lustrats molt xulos, de moltes editorials, i que són doncs, molt recomanables. Vull dir, sense anar gaire més lluny, a veure si ho puc obrir ràpid, perquè aquesta part no té guió i ho estic improvisant una mica. Hi ha un seguit d'editorials com... Arribo. És que va molt lent l'ordinador pel motiu que sigui. Com, per exemple, el Zorro Rojo, que té molts àlbums il·lustrats com aquest Robot Soc Jo, Com Sal Més Enllà, Dents de Cocodril, Guia Il·lustrada de Tragèdies de Cada Dia, I ara on soc, No sóc un monstre, Samba Panda amb el pare, Samba Panda amb l'osset, Ser o no ser una poma. Després també teniu Pastel de Luna, que tens Aki i la guineu, Bona nit món, Compartir, Gotetes, El conill Sato, Les meves raons, Pensa... i alguna altra obra així suelta com Lata de Sal, l'editorial Lata de Sal amb Un hipopòtam a la banyera, o el Club Editor de 1959 amb les obres del senyor Ruraro, perquè s'han obsessionat amb aquest senyor, perquè hi ha el jardí del senyor Ruraro, el sopar del senyor Ruraro, el violí del senyor Ruraro i la bicicleta del senyor Ruraro, i al final hi haurà el suïcidi del senyor Ruraro, que no està fins als collons, que li facin llibres, deixa'm en pau. Llavors, tot això... No em segueix. Deixi'm en pau! No veus! Pues, el senyor Ruraro, pobre, fugint del país, que està fart. Doncs vull cridar una mica a això, que hi ha aquests àlbums il·lustrats que són molt magos i són per la canalla i que us evita doncs, portar-li un Doraemon que està molt caducat per continguts de fa 50 anys a un nen del segle XXI. Vale? Malgrat que en Doraemon vingui del 22. Llavors ja està. Us ho vull dir perquè em sembla que és curiós, és interessant i després, evidentment, podríem obrir el meló de tots els llibres que podríem recomanar, però això ho podem deixar per un especial... Sant Jordi. Pues sí, el dia 24 o el dia 22 podríem fer un directe parlant de llibres que us recomanem. Podria ser una cosa. És bona idea. Que aquí la lectora més absoluta és la Cris i qui us pot recomanar més merda és ella, llavors això. Però com que estàvem en el bucle aquest de còmic, tenim aquesta estesa i la Cristina començarà recomanant el que li faci més il·lusió. A veure, anirem una mica per edats, perquè hem triat una mica de tot, perquè hi hagi una mica de tot i no ens centrem només en un àmbit concret. Panini, al final, acabarà publicant els 3 volums de Spider-Man... se me n'ha anat... Mighty Team Up. Això, sí. Però... Arribar, reuniu-vos. Arribar, reuniu-vos és aquell. Sí.
bueno, és el primer volum. Són 3 volums, ja està el segon, Caos Quàntic serà el tercer, crec recordar. El tercer és Caos Còsmic. Caos Còsmic, això. El segon és Aventura Quàntica. Aventura. I el primer és Animals Reuniu-vos. És infantil, vull dir, no està dirigit a un públic adult, però és una bona manera d'entrar en el món de l'Spiderman, sobretot. De l'Spiderman i dels superherois, perquè realment en aquests còmics surten tots. I fa molts cameos, molta gent, vull dir, en el segon vaig veure molt amb la Hulka. Abogada hulkera que apareix a fer les merdes i juga amb la quarta paret. Sí, juga amb la quarta paret i és el seu, no? Però és bastant guai. Vull dir, has de llegir girant el còmic, és molt xulo. Vull dir, 100% recomenda. Jo, després de les declaracions de l'editor de Panini... El senyor Panini. El senyor Panini, he perdut... Ben cromos. Com es diu vostè? Panino Panini. He perdut tota esperança que hi hagi alguna altra cosa en català. Ara que també tenen DC, ja està. Per tant, no espereu que hi hagi res més. De manera que, bueno, està una mica aquí, però són superherois, està dirigit a un públic infantil. Si teniu... Bueno, o si us interessa també ho podeu llegir vosaltres, cap problema, aquí no fem diferenciacions d'edat. Però si teniu algun familiar que li agradin els còmics o li agradin els superherois o penseu que li pot agradar, doncs crec que és una bona manera d'entrar. Sí, una cosa que et diré a favor del que has dit, aquí no fem edadisme de cap mena, vull dir, jo tots els contes que us he dit, els àlbums il·lustrats, perdó, els he anat comprant i els tinc a l'espera que me'ls llegeixi, però algun ja me'l he llegit, com el de... Com es diu aquest, el de Meu Meu, o una cosa així, que són uns gats, vull dir. A veure si ho tinc obert encara. És de Glenat i es diu Gorogoro Meu, amb moltes es. I és molt maco, i me'l vaig llegir, i és per nens petits, però quin problema hi ha? Després agafo i em foto Berserk pel cul i ja està. Com penses? No passa res. I el mateix em passa amb Minecraft. Minecraft és per un públic més aviat infantil. I m'està agradant bastant. Ai, Steve. Hem d'anar al cinema a veure el Minecraft. Jo encara no l'he vist perquè em fa molta por. Però, que estarà en Catalufo de Catalunya. Bueno, està en Catalufo de Catalunya. Això és el que em crida i per això l'aniré a veure. El Carmen la va veure divendres i què en penses? Faves tendres. Resumeixo amb una paraula, si es pot. M'agrada. La resposta... Sí, el doblatge no dubto que estigui bé. Perquè generalment no hi ha hagut problemes de doblatge amb les pel·lícules. El problema és la pel·lícula. La pel·lícula en si, jo per lo que he sentit, és molt TikTok. Has llegit? Com pujar el sol al mig del cine. Bona experiència. La Reina ha dit que no llegeix còmic, que és de cutres, que només novel·les gràfiques. Que per novel·les gràfiques seguim a la recomanació. Watchmen. From Hell. From Hell. From Hell ja és més N'hem parlat molt adult. aquí, Sí, és adult. És una versió de la història de Jacques l'Esbudellador. Bueno, ja en vam parlar bastant a fons, vam entrevistar el seu traductor, en Joaquim Toset. No sé si... Espera, buscaré el vídeo per passar-vos l'enllaç. L'enllaç no tinc. Espera, si el pots passar tu, millor. Ves parlant tu si vols. La cosa és que From Hell doncs, relata la història de Jacques l'Esbudellador, que és probablement l'home més infame de la crònica d'assassins en sèrie, i aquesta obra agafa doncs, detalls de la investigació de l'època i els són els esdeveniments que el condueixen a les morts de Whitechapel i l'encobriment posterior. Llavors intenta relatar el com va passar tot, no? I des d'una perspectiva que crec que rep unes cartes del Jacques l'Esbudellador, una cosa així. Bueno, a més també hi ha moltes notes perquè l'autor era molt, el dibuixant i l'autor eren molt capquadrats i hi ha moltes notes, moltes coses en què s'han basat per poder escriure-la, perquè realment sí que té un component fantàstic, però està molt documentat, vull dir, es va documentar moltíssim per escriure això i per dibuixar. Llavors... És un totxo, és un totxo. La meitat del totxo, o sigui, part del totxo és el còmic en si i una part rellevant del totxo és les notes complementàries de la història.
que això també ho té una mica Adolf. Perdoneu, us he passat pel Ho xat teniu fixat. l'enllaç a l'entrevista que li van fer al Joaquim Toset i aquí parlem molt a fons de l'obra. Deia que això de les notes, no de traducció, sinó de l'autor, també passa molt a Adolf perquè, com que es basa en fets reals, 100%, o sigui, fets reals d'un moment històric real, no crec que existissin els personatges, però com que parlen de coses que van passar en un moment concret de la història, t'ubica cada cosa amb, doncs, això és la guerra de Manxúria, això no sé què, això els xinos que van fer, els xinesos que van fer no sé què, els russos què tal, els alemanys que no sé què, i t'està ubicant cronològicament entre capítols, que els capítols també són llargs, t'ubica en el temps perquè recordis una mica per on va. Sobretot ho fa amb salts temporals. Si han passat 5 anys o 2 mesos, et diu tot el que ha passat mentrestant. I així entens una mica el context del que estàs veient. Que per mi, que sóc un lerdo còsmico, em va molt bé, sincerament. Això em mola també. Sí. Tu mateix, Home, Roaming, no? Volies recomanar? sí, Roaming és una obra molt xula que tinc el plaer de comunicar que en el seu moment la vaig llegir en l'únic lloc d'Europa que no té roaming, que és Andorra. És un detall que em fa molta gràcia dir, perquè Bueno, tenir-lo a l'estiu ens en vam anar de vacances de pont Un cap de setmana, sí. a Andorra a la Cris i jo, i me'l vaig agafar per llegir-me'l a l'hotel. Andorra ja Andorra, Andorra, la vella, más vieja que un senyor. Doncs vam anar Perdó. vam anar a Andorra la viejíssima i me vaig llegir allà. I és molt xulo. Tracta de la història d'unes amigues, unes amigues d'universitat, si no m'equivoco, que se'n van de viatge a Nova York i les seves aventures amb la relació interpersonal d'elles, ¿vale? N'hi ha una que és com una amiga molt nova, les altres dos noies són amigues de tota la vida, i llavors hi ha aquells roces entre unes i altres, i també roce que lleva el carinyo, vull dir, hi ha certs moments d'amor, És nana. i, bueno, no és nana, però té amor lèsbic, ho he de dir. No crec que sigui spoiler per ningú, perquè passa com al capítol 1. Vull dir, no. Hi ha dos Doraemons. És la Nahorra i l'Eduard Pichard. Doncs passen coses molt guais i, a més, una mica com dèiem Solanin, que és molt realista. Vull dir, tu el que estàs veient, si has tingut alguna relació amb algun amic o amiga que hagi anat malament, que us estigueu distanciant o que ja us vau distanciar perquè patates, podeu veure molts patrons en aquesta obra. I, a més, el joc de l'amic extra, l'amic que s'acaba d'incorporar, que està fotent merda, també. Aquesta persona que diu no tinc un puto duro però s'ho gasta tot en coses supercapitalistes i superconsumistes, també. Llavors, una mica com nosaltres, no tenim diners, però I això què és? i això què és? I assenyala la Isabel aquesta, la gossa. Només dic que és molt guai, que toca molt la patata i que és molt xulo l'estil i és addictiu. Vull dir, jo me'l vaig llegir en una nit, o com a molt amb 2 tandes, però va ser molt rapidillo de llegir i és molt xulo. La traducció també són... Moltes sobre aquest amic, gràcies Rin. La traducció és molt guai i és molt recomanable, de veritat. I si puc continuar, Sí. Continua. tenim Univers, del Montells, que... Espera, no hem comentat, perdó, que Fontpel ho ha publicat Planeta i Roaming l'editorial Finestres, que l'editorial Finestres té un munt de còmics Sí, i arriben sempre abans en català que en castellà, perquè una vegada els ha tret Finestres, al cap d'un temps te'ls anunci Salamandra o o la Astronave cúpula. o la cúpula. Per tant, centreu, si us agrada el còmic i tal, és una editorial a tenir en compte perquè sempre treuen novetats molt bones, molt abans que les treguin en castellà. Per tant, bueno, plantegeu-vos-ho si us agrada. Si us agrada, segurament ja la coneixeu, l'editorial. I ara, perdó, ja està. Deia que un altre que vull recomanar és Univers, tot i que quan la vam comprar jo vaig quedar una mica raro perquè vaig dir, hòstia, Univers 1? És que és una saga, és que hi haurà més volums, ¿vale? De fet, Univers 2
ja ha sortit en castellà i es va anunciar que sortiria en Sí, català d'Editorial Mai per Més. part de l'editorial Mai Més, és d'Albert Montells. L'Albert Montells és un boig, és una ment brillant, de veritat, és molt guai. Si us agrada la ciència-ficció, si us agrada aquella mitja fantasia que hi ha en les coses més sci-fi, més d'origen de l'univers, més de coses així, que juga una mica amb el misticisme i tal, però que després és superrealista, és això. O sigui, bàsicament intentava com definir Doctor Who en certa, molta distància, però aquell rotllo de jugar amb la fantasia i també amb la ciència-ficció, evidentment, I l'humor. i l'humor, i el dia a dia, i la crítica social, és que és univers. Univers i Doctor Who van molt de la mà. Univers, a més, amb aquella picardia que no té un límit de pegui, vull dir, Doctor Who sí, que hauria de ser, representa que és per tota la família. Univers no, Univers té coses bastant traumàtiques i que realment hi ha un capítol que és molt colpidor, molt xulo també, i crec que només començar ja n'hi ha un d'humor molt bo, vull dir, tots els capítols són autoconclusius i tots tenen com casos concrets de coses que passen al llarg de l'univers i tot amb clau d'humor, o generalment amb clau d'humor, però hi ha coses que realment són o tirant a gore o tirant a molt tristes Cristina. i és que és un capítol molt bo. I realment és que és molt guai, és molt guai. Jo tinc moltes ganes de que surti el volum 2 i és que, joder, és l'Albert Montells, vull dir, està grillat, és superguai. Si us agrada la ciència-ficció i la fantasia i sou lectors de llibres, recomano que passeu, que feu el salt al còmic a través d'Univers, perquè realment, si us agrada Terry Pratchett, si us agrada la guia de l'autostopista galàctic, té moltes coses que podeu Sí. trobar allà. Aquell joc com de realisme màgic, però tirant cap a, més que la màgia, a la ciència-ficció. Sí. No sé com definir-ho. Si hi ha un gènere que sigui així, ja em disculpareu, però tira cap aquí, no? Coses realistes, però amb un toc, evidentment, del quotidià i del dia a dia, però portat a l'extrem amb la ciència-ficció. És molt guai, molt guai. És com un Black Mirror, però sense mal rotllo. Vull dir, està molt guai. I per acabar, recomanaré Friday. Friday, que és també de l'editorial Mai Més, que, bueno, és guanyador del Premi Eisner com a millor còmic digital. Mai Més l'ha portat en català, és de l'Ed Brubaker i, no em surt quin era l'altre, i el Martín Vicente. I la seva dona, que és la periodista, que no recordo el nom, si em perdonaré. No, Martín i La Muntza Vicente. És que sí. he llegit els cognoms, perdó. Martín i Marcos la Martín i Muntza Vicente, que són l'hòstia en patinet, tots tres. És una obra boníssima. Hi ha 3 volums. Hi ha 3 volums, Mai Més els ha publicat tots en català. S'ha atrevit a portar una cosa com aquesta, a més amb un autor d'obres de cine negre, és que no sé com es diuen. No, de novel·la negra. Novel·la negra. No, novel·la negra, vull dir, d'aquests misteris, d'aquests thrillers, d'aquestes coses tan portada al crim, portada a la foscor d'un mateix. Friday 3 també ha guanyat un premi Eisner. Sí. 1 o 2, no recordo, però també s'han dut premis. És una passada. Vull dir, sí. Molt recomanable, si us agrada. I a més és dirigida a un públic més juvenil, tot i que és joves adults, aquest nou gènere que s'han inventat d'adult jove, perquè la història tracta d'una noia que torna de la universitat a passar les vacances de Nadal i es troba que ha passat alguna cosa amb el que va ser el seu millor amic / interès amorós, Que de fet, que és un superdotat que és una mica més jove que ella. el joc que hi ha una mica és que entre ells dos doncs, anaven resolent misteris, rotllo Sí. Scooby-Doo. Sí. Ell és molt interessant, és un Sherlock Holmes. Sí. I que han passat uns quants anys des d'aquella època que eren com detectius adolescents i que ara ha tornat i just quan torna hi ha hi ha un daltabaix al poble que és una passada, de veritat. A mi em va agradar moltíssim i s'ha dit, perquè ho hem sentit, que el volum 2 té un final que no agrada, no sé què, però també s'ha dit que el volum 3 ho salva. I jo, sincerament, el volum 2 no va acabar malament per mi, i per tu crec que tampoc. No. És molt addictiu també, un estil de dibuix boníssim, aquest rotllo thriller, novel·la negra, misteri, molt ben portat
i la fantasia a punta pala, vull dir, realment és molt Guió guai. i dibuix de 10, bàsicament, Sí. per mi. Bé, repeteixo que el guió és de Ed Brubaker i llavors tenim a Marcos Martín i el Montse Vicente pel que fa al disseny, al dibuix i als colors. És una passada. I per acabar, la tanda de recomanacions, anem a una història més realista, diguéssim, Heartstopper. Potser n'heu sentit a parlar per... No ho diguis. N'heu sentit a parlar per la sèrie de Netflix. ¡La Getrope! Ja està. De moment de 5 volums, n'hi haurà 6. Ah, sí? Sí, perquè fica la història continua i acaba el volum 6, al final de tot ho diu. Finally. Realment està dividit en volums, però com que és un còmic fet per Patreon, digital, etc de l'autora, de l'Alice Oseman, els volums estan numerats contínuament, per tant, això, per aquí al volum 5 doncs, hi ha la pàgina 1000 i pico, per tant no hi ha com una solució de continuïtat tot junt. Encara me'ls he de llegir, vull dir. Jo me'ls he llegit tots en una tarda, és possible llegir-se'ls perquè són... I a què vas agrair tenir-los tots de cop? Sí. I, És que em va renyar. Això no cal explicar. Atenció, Twitch! Exclusiva. Es va reservar el volum 2 i Perquè no el trobava enlloc. jo, que tenia la tarda tonta, vaig comprar el 3, 4 i 5. I llavors ella va arribar d'un viatge i de cop i volta ella es pensava que... Ella se'n va anar que només hi havia el volum 1. I quan va tornar, ella es pensava que només hi hauria l'1 i el 2. Però no, els tenia tots 5. I ell em va renyar i em va dir, home, que hem d'estalviar. Que hem d'estalviar. I després va... Després, no, vinga llibres, vinga còmics. Per què no hi ha un 7? Per què no hi ha un 7? És una història d'amor adolescent d'entre dos nois d'institut. Un dels protagonistes, el Charlie, és obertament gay i l'altre, el Nick, és... al principi tothom es pensa que és el típic heterosexual, esportista, tal, però ell va descobrir la seva sexualitat, el primer volum i el segon van una mica d'això, i la història no només tracta d'aquesta relació, que és molt sana, per cert, per fi, una història LGTBI on la trama no se centra en relacions tòxiques, nana. D'això vam parlar-ne a Vic, Sí. amb l'Enric, el Jaiko Josep, la Karen Madrid i el Menda. Sobre el generar boys love i el com al llarg dels anys deixa de ser una cosa tòxica i horripilant, i que inclús l'Alice Oseman, com que tenia aquesta idea al cap, inclús del terme yaoi, va dir que el seu no era un boys love al principi. Ara quan li van explicar bé va dir, pues sí. Bueno, sí que és un boys love. És un boys love i està en català. Sí, la qüestió és que sempre penses és que el Nick en algun moment farà alguna cosa o dirà alguna cosa, perquè ell és com molt reticent de sortir de l'armari públicament, ho vol portar en secret al principi, i llavors ja comences a tenir flashbacks d'altres sèries, Sex Education o altres sèries on la persona que es creia heterosexual o que tenia un caràcter molt de machito, alfa, no vol sortir de l'armari, que això també passa a la sèrie que hi ha de TV3, ara no em sortirà el nom. Quina és Tele3? Coi! Marlí! No! La dels campaments. Bola de drac! Jo mai. De mai he desitjat. Són una parella molt adorable, el Nick i el Charlie, i al llarg dels volums... Que la defineixes com la dels campaments. No, És una casa de colònia. ja ho sé. Bueno, No són uns campaments. Campamentos. Bola de drac. Puc acabar de parlar? No. Vinga, acabo de parlar. I la qüestió és que al llarg de la sèrie no només parlaran d'aquest tipus de relació, sinó que també es tractaran temes sobretot de salut mental i de l'angoixa, salut mental, trastorns alimentaris i l'angoixa de què faré ara al futur, perquè el Nick se't troba amb la diatriba de dir ara he d'anar a la universitat, estic a punt d'acabar el batxillerat, què faig amb la meva vida? No? I llavors tracta molts temes molt interessants. A veure com acabarà la sèrie, perquè ja tinc ganes de llegir el volum 6, no sé quan sortirà, però és molt recomanable. La veritat, tracta una relació adolescent
que crec que tots quan érem adolescents, independentment de l'orientació sexual o de la identitat de gènere, crec que són històries que ens hagués agradat tenir, perquè jo recordo sent adolescent llegint històries que m'agradaven en el seu moment, com Crepuscle, que després te n'adones que són molt tòxiques. I... No. Sí. I després, Segura. per fi, trobar-te una història amb personatges de la teva edat, bueno, en el meu cas si ho hagués llegit a l'institut, que tracte les relacions d'una manera sana, jo crec que això els adolescents ho agrairan. Per tant, si teniu algun parent adolescent que cregueu que li pugui ajudar, és una sèrie molt recomanable. La sèrie de Netflix només he vist alguns capítols, no l'he pogut acabar de veure, però els còmics es llegeixen rapidíssim perquè té molt poc text, és molt visual i és molt recomanable. Sí, també ens recorden que també hi ha uns llibres que l'autor ha fet entremig, que expliquen coses a part. Aquests no els tenim, però també estan en català. Bueno, La d'aquest hivern me n'havia parlat un alumne que també està obsessionadíssim amb Heartstopper, que era com un pròleg a un altre dels volums, no sé si serà el 6, i que és xitxa important canònica. Clar, la part del llibre de Paracolorir no crec, però sí. I solitari no sé de què va. Però segurament també serà mandanga. la Rin ens diu, però realment la millor parella per a mi són l'El i el Tao, realment són la parella diferent del que hem vist quan a parelles trans. Sí, perquè l'El comença la història que ella està començant a un institut femení perquè ha fet la transició. I del seu grup d'amics, diguéssim, de l'institut masculí on estava abans, sembla que hi ha algun rotllo, alguna tensió sexual no resolta amb el Tao, que és com l'amic tímid del Charlie. I cinèfil. I sí. I bueno, és una història molt bonica també, perquè també ho tracta amb molt carinyo i molt... amb el cap molt moblat. Aquesta dona té el cap molt moblat, ha tractat molt bé tots els temes i els ha ficat sobre la taula tal com són. I la veritat és que és molt agradable. Tema de bullying també es tracta moltíssim perquè el Charlie pateix molt bullying, perquè el fan sortir de l'armari i ho passa molt malament i passa una època molt depressiva. I és molt xulo, de veritat, molt recomanable. I no sé si tu tenies alguna recomanació? Bueno, mira, més que recomanació, Més que recomanació, un comentari. Sí. Demà quan vam anar al Saló del Còmic hi havia l'Isabel Sánchez firmant còmics, bueno, els seus. Antigament conegut com a Leologlias. Sí. I jo no sabia que hi havia algunes de les seves obres en català i ho recomano moltíssim. Si us agrada, el Lou. Hi ha dues obres, almenys, que una és El retorn de l'home peix, que és el primer còmic que va publicar. Aquí a casa el tenim en els dos idiomes, perquè el vaig comprar primer en castellà i quan vaig descobrir que estava en català vaig dir, per mi. I Baños Pleamar, que no sé quin nom tindrà en català, però ja va dir... Suposo que és com es diu el lloc. Sí, però en francès li van canviar el nom. Perquè sé que l'han traduït en altres idiomes i en francès, perquè es veu que està siguent bastant guai internacionalment, eh? Sí, que és molt xulo, perquè realment parla de la seva vida, però... L'he de llegir. És molt guai. No m'haga spoiler! Però vaig Pleamar, si es diria així, no ho sé, suposo, que va de la infància, la vida de l'Eulogio, quan els seus pares tenien el xiringo a prop del mar, no? I aquests dos almenys són els que estarien. Jo, El retorn de l'home peix és una bizarrada molt guai, és molt guai, i és molt Àlex de la Iglesia. Té aquell puntillo d'humor i d'obra espanyola, però amb la fantasia i també aquest realisme màgic que ho trenca tot, no?, de cop i volta, i juga molt amb el terror. Vull dir, El retorn de l'home peix sí, els altres com taxos no. Però Isaac Sánchez, més enllà de que es guanyés la vida durant un cert temps, bueno, guanyar la vida, es dediqués durant un cert temps a YouTube amb el pseudònim de l'Eulogio, que a mi m'encantava tot el que feia com a l'Eulogio. Sí. Com a dibuixant de còmics, com a autor de còmics, a mi em sembla un tio boníssim i m'agrada molt llegir-lo. De fet, els tinc tots. Em falta algun, perquè ell va... Lechuga esta pocha, diu la Rin. També... Dios, esta lechuga esta pocha! Pues l'Eulogio va publicar una foto de tots els còmics que ha tret i me'n falta un o dos, però perquè era
allò que ell va fer del recull de com dibuixar i no sé què, que això tira una mica enrere. Però els còmics els tinc tots. Sí, Sí, i molt realment hi ha el procés de com els ha El dibuixat en directe. Camel ens comenta que no és còmic, però que publicaran un acord de Roses i Espines de Sara J. Mas en català, que tot i que no és del seu estil, ens diu, forma part del Romantas en català. Jo he de dir que, tot i que tampoc és el meu gènere preferit, vaig entrar amb ales de sal i me vaig fumar els 3 llibres en menys d'un mes. Que els 3 llibres, perquè us feu una referència, el més curt té 880 pàgines. El més curt. Quasi res. Ja us dic que és la que llegeix, jo no en sé. Va estar una fumada increïble, vull dir, no guanyarà un Pulitzer al millor llibre, no. Té molts fallos, no... I els Jocs de la Fama estan molt més ben escrits, però també és cert, que és el que diu el Camel, que de Romantas i fins ara no teníem res, pràcticament res. No sé si considereu Crepuscle Romantasy, però no teníem res. I que ara a poc es vagin traduint perquè va guanyant força i va guanyant pes el gènere, doncs està bé, perquè és que ho diuen que la majoria de lectors se situen en el segment entre els 15 i els 30 anys, per tant està molt bé que hi hagi obres dirigides a aquest segment en concret. I per mi fins aquí... T'hi busco la publicació que està al l'Eulogio. És que en francès, Baños Pleamar es diu Marea Alta. Que curiós el nom. Marée Haute. I el que em falta, que ja dic, em faltava alguna, era només un, Dibujos i Caprichos. Que crec que també és autobiogràfic, però... Sí, però ja és més tirant a com ell fa els còmics i tot Sí, i a veure, acabaré comprant. Ja. Tu tranquil. Però volia prioritzar les obres. I això està bé, però crec que és més això com dius tu, una entre bambolines que no pas una obra... L'altre sí que explica més de la seva vida i és més guai. Que per cert, el Retorn de l'home peix el va publicar en català Glenat, vale? Vull dir, que us feu una idea que Glenat va portar moltes coses, entre elles també còmic occidental, i va portar una obra pàtria com això. I ja dic, jo el recomano molt. És que ara me ficaria a recomanar coses i no, perquè el llibre és per Sant Jordi. Però estem parlant de còmics. Ja ho sé. Ja farem un especial de joc. I encara diria més, de còmics... Mira, és que... No vull fer molt soroll. Hi ha aquí 2 còmics que els va traduir en Joaquim Toset, que com deia, el vam tenir com deia la Cris, el vam tenir aquí en el podcast, està encara fixat, que són Una educació oriental, vale? Publicat per Norma. Publicat per Planeta Còmic, de Charles Berberian, que, bueno, doncs és una cosa xagipiruli, que ja veureu, i Palestina, de Joe Sacco, vale? Bueno, això és una obra periodística, és la pura realitat, i això és una obra costumista, vale? Les dues doncs, són còmics sobre el dia a dia, que aquí en una guerra, una puta tragèdia, i aquí en el dia a dia d'aquesta família. Llavors, jo us la recomano bàsicament perquè ho ha traduït en Joaquim, a qui estimo moltíssim, i a veure, són obres molt bones. I si m'apreteu, també aprofito per recomanar això d'aquí. Però això és un còmic? Sí, és còmic, és novel·la gràfica. És... Sí. Amb el rei de la mort per bandera. Vale? Això vam comparar el so del còmic. Va de pirates, amb això en tinc prou. Vull dir, no l'he llegit encara, el vam comprar l'altre dia, encara té l'etiqueta. El publica... Qui l'edita? Manifest. I jo, sincerament, si va de pirates i està en català, pel cul. Llavors, bueno, ja que eren recomanant còmics i que havia d'evitar que la Cris recomanés llibres, doncs que sapigueu aquestes 2. Sí, i bueno, no l'he recomanat aquí, però perquè aquí no hi ha res de Norma, si no m'equivoco. Però Norma també publica còmics en català i són bastant bons. I jo recomano moltíssim Soc el seu silenci,
No, el tinc aquí, si vols Sí, el el trec. tenim aquí, sí. Molt bona obra, també allà hi ha el tracta magatzem. la protagonista... És una novel·la detectivesca, diguéssim, on una protagonista amb... no recordo, crec que és trastorn bipolar, no recordo si Sí, crec que era bipolar. o no, trastorn bipolar, investiga un assassinat. Tinc moltes ganes de llegir que tenim aquí acumulat de català. Molt bona sèrie, molt bon còmic, perquè a més t'ensenya com és com pensen o com és el dia a dia d'una persona que té trastorn bipolar, perquè normalment aquestes coses estan com molt amagades, però és una malaltia que tenen moltes persones i que nosaltres no les acabem d'entendre perquè no acabem d'entendre ben bé com funciona la malaltia. I per tant, aquest còmic ajuda molt a entendre això. Per tant, si us interessa, més enllà de la història, que és molt bona, repeteixo, la història és molt bona, està ambientada a Catalunya, brutal, endavant, llegiu-la, és enorme. He vist que el Camel parlava de Maus, la tenim aquí també, que, bueno, el mateix Camel ho deia, va guanyar un Pulitzer, està publicat en català, i tracta, doncs, de la Segona Guerra Mundial, dels nazis, de l'Holocaust, de fet, els ratolins són els jueus, i el gran gat terrible és Hitler, no? És aquesta referència. Aquest ens el van fer llegir a l'institut. Recordo que quan estava, no sé si a tercer o a quart d'ESO, van arribar a la biblioteca una caixa plena d'exemplars de Maus en català i recordo que la profe ens va dir, bueno, si voleu el podeu agafar en préstec, llegir-lo i tal, i en el seu moment el vaig llegir i em va impactar moltíssim. I la veritat és que també és una obra molt colpidora, molt colpidora. I res, amb això jo crec que hem recomanat el que ja tenim a la taula, hem anat recomanant altres coses. En Betri ha tret a la palestra l'Isaac Sánchez, conegut com l'Eulogio, i entre una cosa i l'altra també hem anat traient coses de l'armari. Sí, aquí ja... Llavors jo crec que per part nostra ja hem fet les recomanacions. Si vols, sí, si vols el 23 no, que és Sant Jordi, estarem liats, però... o liant-nos. Però el 22, si vols, el dia abans, que és un dimarts, jo no crec que tingui res del col·le, perquè les coses que tinc del col·le normalment són el dimecres i el dijous, normalment. Si vols, el dimarts 22 podem fer un especial Sant Jordi, prèvia a Sant Jordi, i recomanem llibres, i si vols també algun còmic, però principalment llibres, ja que ha quedat en el tinter. I ja està! I jo per part meva ja ho tindria. Molt bé. Res més? Res més. Doncs moltíssimes gràcies a tots els que heu estat amb nosaltres al llarg del directe, els que heu entrat, els que heu marxat, els que heu vingut més tard. Teniu el QR per si ens voleu seguir, que si encara no ens seguiu a les nostres xarxes socials. Aviat anunciarem el proper directe per allà, per les xarxes socials, i al grup de Telegram. I res, crec que ja pots dir el teu. Bueno, primer que ha costat reiniciar, ha costat tornar una mica a la rutina. Personalment, com que la putada familiar la vaig tindre jo, la rutina més habitual, la feina i els estudis i tal, també han costat, però bueno, tornar aquí per mi és una mica, no dic sanar, perquè tampoc, perquè hi ha molta feina a fer, però per mi tornar aquí és una mica el tornar a la normalitat, vale? I al final doncs parlar i veure la gent que contesta i anar fent, doncs mira, sense més, m'alegra i m'agrada molt que estigueu amb mi, també vosaltres evidentment, i ja està. Com he dit, aquest directe el dedico al meu germà, i sense més, doncs suposo que el dia 22 doncs, farem el següent i més endavant doncs, el del volum 10, i a veure si pel dia 22 podem dir alguna de One Piece, perquè també seria divertit. I res, moltes gràcies per acompanyar-nos, moltes gràcies per haver vist el vídeo de Pe a Pa. Ara juga el Barça. Per aquells que ho han escoltat en diferit, ha estat guai el partit. Ha estat molt guai el partit, ha estat l'hòstia. No, per aquests que ens estan escoltant a part,
aquest episodi s'ha rodat o s'ha gravat gairebé 2 mesos més tard de l'anterior, pel tema aquest que hem dit, familiar i personal i similars. I res, ens anirem veient per aquí a l'Illa Punteria. Així que bé, com dirien a l'anime, anem al nou món! Jo vaig néixer lluny d'aquí, a l'illa Punteria.